agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Acudim puntuals un dia més a la cita amb el magazín de Telesafor. Avui anem a parlar d'esport, millor dit, anem a parlar d'homenatge als esportistes i les esportistes. Vostès sabran que a Gandia se celebra cada any la Gala de l'Esport, organitzada des de l'Ajuntament de Gandia, però enguany anava a ser la 42a edició. Evidentment, per motiu de la pandèmia, no podrà ser i haurem d'esperar fins al 2021 per a celebrar aquesta 42a edició de la Gala de l'Esport. Però tranquils, no ens quedem sense aquest homenatge a tot el col·lectiu d'esportistes de la ciutat de Gandia i de la comarca de la Safor, perquè hi haurà una edició molt especial. De què es tractarà? Anem a conèixer-ho amb les persones que ja m'acompanyen com a regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morán. Lídia, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I com a tècnic de l'àrea municipal d'Esports, i jo diria que tot un expert ja en l'activitat esportiva de Gandia, Toni Deus. Toni, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, deia jo, és una cita que s'espera cada any, una cita anual, la Gala de l'Esport. Jo crec que un homenatge, Lídia, com a regidora i com a esportista, un homenatge més que merescut de tot el col·lectiu d'esportistes, en definitiva, de la comarca de la Safor Valldigna, que hi ha molt de club, hi ha molta entitat, hi ha molta activitat esportiva, gent que practica de forma federada o no esport. Es mereixen aquest homenatge. Sí, la veritat és que la Gala de l'Esport és un dia, no?, és molt senyalat en el calendari de tots els esportistes, així a la ciutat de Gandia, i és un moment on la ciutat vol retre-li homenatge i reconèixer a tots i cadascun d'ells el seu esforç, la seva trajectòria, tant als esportistes com als entrenadors, als presidents dels clubs i a tot el col·lectiu, no?, que n'hi ha al voltant d'aquest sector. Són, ja deia jo, la 42a edició, enguany no podrà ser, però no es poden quedar sense la Gala de l'Esport. O el que no una gala, podríem dir un format diferent, no, enguany? Bueno, enguany és la no gala de l'esport, sí. Però no deixa de ser un dia poc especial i no tenim que oblidar-nos de tot aquest col·lectiu, de reconèixer la tasca que fan, entrenadors, com ha dit Lídia, entrenadors, inclús esportistes, directius, i per supost empreses col·laboradores i aquells col·lectius que també col·laborem, com puguen ser la Creu Roja o Voluntaris de Protecció Civil, sí. I tots aquells que col·laboren en fer possible qualsevol esdeveniment. Bueno, hi ha molta gent implicada en aquesta activitat esportiva. El pròxim dissabte, què és el que passarà? Bueno, pues el pròxim dissabte haurà sigut la gala, enguany no és viable, no? per el context en el que estem vivint, perquè no hem tingut una temporada esportiva normalitzada, perquè no podem avaluar els currículums dels esportistes, però sí que no ha deixat de ser una situació complicada en què els esportistes també i l'esport ha sigut protagonista, no? I ens hem pogut també segurament superar aquesta situació evadint-nos a través de l'activitat física i esportiva. I aquest dia volem també tindre un moment, no?, de protagonisme, de retre-li homenatge a tots els esportistes i en col·laboració també vostra se farà un programa en entrevistes especials i en tots els protagonistes de la ciutat de Gandia, o molts d'ells, no?, perquè són molta gent,
per a que, bueno, pues se puga fer algo de memòria. I també hi haurà la emissió d'un curt que serà el dissabte a les 8:30 i que serà, pues bueno, un curt que li farà un guinyo a la gala d'enguany i un poc en un missatge d'esperança i de reconeixement també a tot el món de l'esport. Jo no sé si podem avançar alguna cosa respecte al contingut d'aquest curt. Bueno, jo crec que és millor que la gent aquest dia estiga expectant i que ho vega, no? Sí, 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 jo penso igual. Deia jo, clar, un curt que s'haurà quedat curt, valga la redundància, per a fer aquest homenatge, perquè comentaves, Lídia, és molta la gent que està implicada en l'activitat esportiva. Ahir farien falta no sé quants llargmetratges per a fer un homenatge com cal i que estigueren tots els que haurien d'estar. Bueno, efectivament. Mira, n'hi ha moltíssima gent implicada. És a dir, en l'esport avui participa, com hem dit abans, moltíssima gent, des de les empreses fins a col·lectius, però sobretot n'hi ha que tindre en compte que, així com fa uns anys, a lo millor l'esport era simplement competició, avui l'esport també és salut, la qual cosa també vol dir que està implicant moltíssima més gent encara, de cada volta són més. Salut i és un oci, l'oci esportiu, que ja es treballa de valent des de l'Ajuntament de Gandia, des del govern, Lídia, per a que aquesta política esportiva no siga només isca de l'àmbit de la competitivitat, que siga ese oci saludable. Sí, jo crec que inclús també, no, les dinàmiques estan canviant, no? N'hi ha més alternatives d'oci, de no sols anar-se'n de sopar, que també, sinó pues, de poder practicar activitat física, de quedar els diumenges per anar-se'n a fer la carrera popular del poble del costat o el que siga. I bueno, nosaltres creiem que és una manera pues, molt saludable de tenir una societat activa i que és una manera també, un entorn on relacionar-nos molt saludable, molt positiu i que ens pot ajudar inclús també, no, a superar altres situacions. I a banda d'això, que per als xiquets més menuts és una manera també molt, molt important, no? D'educar en valors i d'adquirir experiències que seran molt positives de cara al seu futur. Comentàvem que hem de parlar, tenim pendent parlar en este magazín del Pla Local de la Infància, en el qual es treballa de valent, s'ha treballat i continua treballant-se de manera transversal i pel que comentes ahir, en aquest Pla Local de la Infància, que són unes fulles de ruta, no? Que marquen per a treballar aquesta participació de la gent jove, l'esport estarà molt present en aquest pla local. Sí, jo crec que és clau, no? Els xiquets pues, al final se desenvolupen en el seu àmbit, en l'àmbit escolar, en les famílies i després també a nivell extraescolar en activitats esportives, d'una manera cada vegada, no, més important i dedicant-li moltes hores. I bueno, pues, ahí des del departament també, entre els tècnics i bueno, la representació política, pues, estem pues, ajudant, no? a que aquest pla també pues, tingui aquesta pata de l'esport que estigui molt ben treballada. I sempre es pot fer molt, es pot innovar i es podeu superar, no? per a establir aquests serveis, aquesta oferta esportiva de la ciutat de Gandia, perquè estem parlant d'una ciutat que té molta infraestructura, té molt d'espai, que permet, hi ha molts escenaris, no? Sí, a veure, l'esport és una activitat viva, no està estanca. O sigui, contínuament apareixen noves vessants. O sigui, ara, últimament, pues, bueno, pues està també molt en boga pues, el tema de l'esportturisme. O sigui, sí. L'esportturisme pues, està tenint un èxit tremendo i nosaltres pues, també apostem per ahir. L'esport salut, com hem dit abans, no? Hi ha moltíssimes vessants del tema de l'esport. A banda d'això, que estan eixint noves disciplines, noves variants, i és un tema pues, que no para. Sempre parlem de ciutat saludable, que es treballa des del Departament de Sanitat, amb l'Iduina, l'alimentació, però també saludable des del punt de vista de l'esport. Diem, anem a insistir, este pròxim dissabte podrem disfrutar en Teresafort d'aquesta no gala de l'esport, que havia de ser la 42a edició. Si no passa res, divendres parlarem amb el nostre company Marc Oliva, responsable d'esports de Ràdio Gandia Ser, per a que ens comenti aquesta part de les entrevistes que també tenim institucions en Gandia des de l'àmbit esportiu, no? Tenim verdaders referents esportius que estan així. Sí, la veritat és que bueno, també veient un poc la trajectòria de les gales hem tingut premiats esportistes definits, no, com a millors esportistes de Gandia en un currículum espectacular, sí. Campions del món, esportistes en representació en els Jocs Olímpics i Paralímpics, en campionats d'Europa, en les seleccions nacionals, moltíssims campions d'Espanya, que sempre se'ns ha fet prou complexa, no, Toni, el determinar qui serà enguany, el millor esportista, i lo cert és que sí que tenim
molt referents en l'àmbit esportiu, esportistes de molt de nivell, i això fa també pues, que tinguem una massa social baix molt gran de molta gent que està mirant-se en eix espí, no?, i que té il·lusió també de practicar esport i de competir o de fer d'una manera un poc menos profesional. Claro. Deia, Lídia, esa complicació de triar qui... Gandia, afortunadament, ha sigut una cuna de molts bons esportistes. O sigui, han destacat des de l'any 72, si no recorde mal, un dels primers olímpics que va ser Quique Melo, en Múnich, pues, fins avui en l'atletisme han tingut campions d'Europa en halterofília. La veritat és que han tingut molts referents en aquest sentit i han tingut molt bones instal·lacions que tenim que dir també, perquè és així que s'han quedat algo caduques i menudes, i que tenim que anar pensant també en ampliar i millorar. Jo ara vaig a fer una pregunta, però te la faig a tu, perquè Lídia, massa joveneta, estem parlant de l'any 78, crec, si no falten els comptes, de l'arranc de la Gala de l'Esport, perquè si és l'edició 42, més o menys l'any 78, clar, durant 42 anys l'evolució de la Gala de l'Esport, com a homenatge i com a espectacle, anar superant-se any rere any, podríem fer un balanç positiu, no, Toni? Sí, bueno, per supost, han passat... Si recordes aquella primera edició. Distintes edicions. Les primeres edicions, jo també era, bueno, era prou menut, però recorde, bueno, vosaltres no ho sabreu perquè sou jovenets, però ahir en el passeig, on està actualment el Mercadona del passeig, sí, hi havia una sala de ball que es deia el Chesmil. Vaja, doncs ahir es va fer les primeres edicions de la Gala de l'Esport. Llavors han tingut moltes vessants, han passat per l'Hotel Bairén, de Nuso Park, va haver un any que també es va fer en l'Hotel Safari, quan va vindre Indurain. Han passat per el pavelló del Poliesportiu, per el pavelló del Raval, per el Paranín de la Universitat Politècnica, sí, i últimament en el Teatre Serrano. Mm. El Teatre Serrano és perfecte, un escenari, un espai perfecte per a desenvolupar aquesta gala de l'esport. Sí, jo les primeres gales que recorde d'assistir ja com a esportista, perquè estava nominada pel Natació i Esports, sí, Gandia, ja eren les primeres encara ahir en la universitat, i ja després tota la resta ja com a esportista també en el Serrano, i des que estic com a regidora també allí. I bueno, lo cert és que és un moment molt, pues, molt guai, no? Molt il·lusionant, en tots els xiquets que se reuneixen de diferents disciplines esportives, sí, en molta il·lusió, i és un, pues, bueno, és un moment que enguany no podrem viure-lo de la manera tradicional, però bueno, creguem que sí que anem a fer pues, un poquit de memòria, no? I a través també del programa que s'emetrà en Telesafor, pues, li donarem també un poc d'importància, de rellevància, de protagonisme al sector esportiu, en totes aquestes entrevistes que s'han preparat, i després pues, tindrem ja la cita final, no?, en eixe curt, pues, que creguem també que serà xulo, que serà original i que a la gent també li agradarà veure. Ah. I bueno, pues, un poc tristos, no?, tenim aquesta sensació agredulça, no?, perquè pues, bueno, ha sigut sempre un dia molt, molt important i molt destacat, però eixirem reforçats de cara a l'any que ve. Això era, encara tindrem més ganes, no?, per a que arribi aquesta 42a edició en el 2021. Comentaves abans, Lídia, aquesta educació en valors que suposa la pràctica esportiva, i jo crec que en aquestes gales de l'esport es veu quan es dona el premi, i a més també es donen a equips, a clubs sencers, quan veus a tots els companys i companyes dalt de l'escenari compartint aquest reconeixement, són moments molt especials, no?, per allò del companyerisme. Mira, són moments que emociona a tot el món. O sigui, nosaltres també, que portem un any i un altre any i un altre any, també t'ho assegure que són moments que se mos passa la pell de gallina. O sigui, el pensar el sofriment, el sacrifici que han tingut tota aquesta gent hasta arribar a aquest moment, no?, de replegar el premi, sí, pues, de veres que són moments molt especials per a tots, per a ells i per a nosaltres també. Aquests pues moments tornaran a repetir-se en el 2021. De moment, este dissabte, un especial pues, no gala de l'esport en Gandia, i l'any que ve l'edició número 42. Ja per anar rematant aquesta xerrada, Lídia, jo suposo, bueno, tant Lídia com a regidora, Toni com a tècnic del Departament d'Esports, clar, venim d'una època, els mitjans de comunicació hem estat seguint un poc les decisions polítiques, tècniques, en quant a les infraestructures esportives, serveis esportius, una incertesa i un treball extra
per a mantindre aquesta oferta, mantindre les infraestructures, els espais esportius. Venim i estem, o venim d'una etapa molt, molt complicada que, pel que fa a la gestió. Sí, ha sigut molt complicada perquè nosaltres també al final ens hem de regir, no?, per les normatives superiors i bueno, crec que s'ha fet una tasca molt important. L'aprofite també per a reconèixer sobretot per part de l'estaf tècnic del Servei d'Esports de l'Ajuntament en general, però en el que respecta a matèria esportiva, pues, estar els diumenges estudiant-se les publicacions del BOE o del BOP, no?, per veure quines decisions havien de prendre i com havien d'actualitzar-nos de cara a prestar els nostres serveis. I bueno, creguem que estem siguent escrupulosos, estem complint les normes, estem permitint que se faci activitat esportiva i alhora que siga d'una manera segura, perquè al final també el que la gent faci esport és salut, no?, i farà que tinguem una societat pues, millor preparada, no?, per afrontar qualsevol tipus de malaltia i en particular el tema d'aquest virus. I bueno, pues, a banda d'això també sí que és cert que s'ha fet també una tasca important en matèria de manteniment. Enguany, a més, teníem una partida pressupostària de més d'un milió d'euros per abordar moltes deficiències que teníem detectades en les instal·lacions esportives i hem tingut aquesta doble tasca, no? Els processos administratius per a fer les contractacions pertinents per a millorar els nostres espais, alhora que hem hagut de canviar també tot el sistema de gestió i canviar tots els criteris d'accés, no?, i d'utilització de les nostres infraestructures. O sigui que ha sigut un any molt intens on hem hagut de treballar molt i bueno, sobretot per part de l'estaf tècnic s'ha fet un esforç molt, molt important. Catòlic, són molts anys tu en aquest àmbit de la gestió esportiva, era una situació novedosa. No, totalment novedosa. Jo volia afegir, a més, que sí o sí, per fer unes instal·lacions segures hem tingut que comptar en la col·laboració dels clubs, no? Per a més, fer-les tot el més segures que hem pogut. La veritat és que els clubs majoritàriament han col·laborat d'una manera excepcional, estupenda, i la veritat és que s'han volcat tots per agarrar-hi perquè les nostres instal·lacions siguin unes instal·lacions on es pugui avui en dia fer esport de forma segura. Sí. Bueno, reconeixem aquest esforç realitzat per a que tot continuï i que la gent, dins de la mesura del que cap, pues, hagi fet l'activitat d'una manera normal, com diem, dins de les limitacions. El pròxim dissabte tenim aquesta cita. Sabem que s'ha treballat amb aquest sabor agredós, no?, amb molta emoció, però també amb una certa llàstima de que no pugui celebrar-se la gala de l'esport. Però la 42 edició, jo crec que sí, podem dir que serà en el 2021, perquè si va tot conforme està previst que vagi amb aquesta pandèmia, creguem que sí que podrà ser possible. I enguany ens quedarem en aquesta alternativa, sí, a través de la implicació de l'equip de Telesafor. I gràcies per compartir amb nosaltres aquest moment del magazín i enhorabona per tota la tasca realitzada. I el dissabte ja disfrutem d'aquest homenatge a l'activitat esportiva, als esportistes i a tota la gent que està involucrada. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, gràcies a vosaltres. Posem el punt final. Parlàvem de la gala de l'esport. Serà la no gala, aquesta celebració especial, el pròxim dissabte. Però tornarem a parlar, perquè parlarem amb el nostre company Marc Oliva perquè es parli d'aquesta part amb entrevistes algunes de les persones que són clau, referents en l'activitat esportiva des de diferents àmbits, des de la gestió, des de la mateixa pràctica esportiva. Així és que gràcies per la seva atenció i divendres tornem a parlar de la Gala de l'Esport de Gandia. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.